Sabem que benvingudes a totes i a tots a aquest acte de graduació i el del jurament hipocràtic del grau en Medicina de la promoció del 2018 al 2024. Vale, doncs deia. Això que us dèiem un altre cop, que gràcies per estar aquí, als membres de les autoritats, als familiars, amics, gent propera que ha fet l'esforç d'estar doncs, aquí per acompanyar a tots els que ara ja sí us podem dir companys, que us hem acompanyat aquests 6 anys. Comentava amb el doctor García doncs, que segurament les motivacions per entrar a la carrera van ser molt diferents en cadascun de vosaltres, alguns per interès científic, altres més humanista, més social, interessos molt diversos, i, però bé, el que us uneix a tots com a promoció i com tots i cadascun dels metges és la vostra vocació per ajudar a la gent, per intentar millorar-los la vida, sempre que no els puguem curar de forma absoluta. Amb la qual cosa, bueno, estem aquí molt encantats nosaltres també de que ens hagueu convidat a presentar aquest acte i felicitar-vos, bàsicament, per haver arribat aquí. I, bueno, i que hi han d'haver vocacions de tot tipus, especialitats de tot tipus, la gent és la millor perquè portem vida i és molt completa, però que si voleu fer otorrino no exacte. Passa res. Hi ha extrems del cos per tot arreu. Un cop més, gràcies per escollir-nos, és un gran honor que també penseu en nosaltres com a participants en aquest acte tan, bueno, tan íntim i tan personal per vosaltres, no? Donar-vos la benvinguda a aquest gran col·lectiu. Ara passeu a formar part també d'un grup molt especial que al final és el Zemetja. No? Això al final va per sobre fins i tot de nacionalitats, d'ideologies polítiques, fins i tot d'equips de futbol. Vale? A partir d'ara, quan us cridin amb un mitjà de transport, amb un avió, això us passarà. Per favor, un metge, això esteu aquí, esteu allà. Trobareu complicitats i amistats amb gent de molts països i molt diferents perquè us uniran interessos similars. I això també és una cosa molt, molt bonica que té aquesta professió. Sí, jo crec que cadascun sou únics, irrepetibles i cada un amb la vostra personalitat, característiques i els coneixements que heu anat adquirint podreu aportar valor afegit a la societat com a metges i especialistes en un futur en el que desitgeu fer. Estem superil·lusionats i convençuts que ho fareu molt bé. Bueno, sense més, donem el tret de sortida a aquest acte amb la benvinguda i a càrrec del doctor Joan Ramon Masclans com a degà de la Facultat de Medicina. Bona tarda. Benvingudes a autoritats, col·legues, famílies i amics. És per mi un privilegi poder compartir amb tots vosaltres l'acte de graduació de la promoció 2018-2024 del grau en Medicina Pompeu Autònoma, Campus Hospital del Mar de Barcelona, metgesses i metges, en la mà dels quals estarà d'aquí uns anys la salut de molts de nosaltres. Sigueu doncs benvingudes i benvinguts a aquesta sala on s'aplega avui de facto la nostra facultat, on compartirem el reconeixement amb tota la transcendència que té aquest acte. Al final m'adreçaré amb unes paraules una mica més llargues a totes i tots vosaltres per fer alguna reflexió al respecte més detallada, però ara bàsicament era donar-vos la benvinguda institucional en aquest acte i disculpar també a la rectora de la UPF que ens volia acompanyar però que darrere no ha pogut fer-ho. Moltes gràcies. Ara li donem el torn de paraula al doctor Jordi García Ojalvo, que és el responsable de la UCA i director del Departament de Medicina i Ciències de la Vida de la Universitat Pompeu Fabra. Bé, bona tarda a tothom i benvinguts i benvingudes. Jo voldria unir-me a les paraules, hi ha una mica de feedback, voldria unir-me a les paraules del degà en felicitar-vos, bueno, a part de donar-vos la benvinguda, en felicitar-vos, en aquest cas en nom del Departament de Medicina i Ciències de la Vida de la Universitat Pompeu Fabra. Som conscients de que aquest és un dia molt important per a vosaltres i per a les vostres famílies, però també és un dia important per nosaltres. Han estat 6 anys de treball molt, molt dur i estem molt orgullosos de vosaltres, del que heu fet
i d'haver pogut acompanyar-vos en aquests anys dintre de la nostra mesura. A partir d'ara comença una nova etapa en la vostra vida. Anireu a diferents llocs a realment fer un servei molt important per a la societat. Com deia en Joan Ramon, tenir cura de la nostra salut en el futur és una feina que lamentablement jo no comparteixo, però admiro moltíssim. Llavors voldria simplement dir-vos que espero que allà on esteu, a partir d'ara, que porteu tant a la Universitat Pompeu Fabra com a la Universitat Autònoma, de la qual ara rebreu un Parlament, que ens porteu en el vostre cor, perquè nosaltres us portem des d'allà en el nostre cor. I amb això, que sapigueu que sempre tindreu aquí la vostra casa, perquè sou graduats de la Pompeu i de l'Autònoma. Enhorabona de nou a vosaltres i a les vostres famílies i que us vagi molt bé a la vida. Ara passem la paraula al doctor Jaume Raventós i Monjo, gerent de l'Hospital del Mar. Molt bé, bona tarda a tothom, graduats, famílies, col·legues. Per mi és molt gratificant poder estar aquí compartint amb tots vosaltres aquest dia. No? Un dia que és especial a les vostres vides. Avui, de fet, plegueu ja d'exàmens, per fi. Plegueu de les festes, de moment. Plegueu de nit sense dormir, o bé sigui pels exàmens o bé sigui per les festes, però segur que n'heu tingut bastants. No? I sobretot entreu en una nova etapa. Una etapa professional molt exigent, perquè la carrera de medicina sempre ens obliga a estar al dia. I, per tant, aquest coneixement, aquest estar al dia en les noves tecnologies, com aplicar una nova manera de treballar, el tindreu sempre. Nosaltres estem molt orgullosos des de l'hospital i us volem felicitar en nom de tots els professionals per el dia d'avui, no? Per la graduació. També us tinc que dir que m'agradaria que no renunciéssiu mai a fer preguntes. La vostra curiositat, durant tots els estudis que heu tingut, sempre és un al·licient per nosaltres. I això no ho podeu perdre mai. En els hospitals necessitem professionals, però sobretot necessitem professionals que ens facin preguntes diferents, que busquin una visió diferent de la clínica, que vulguin sempre la recerca i, sobretot, sigueu generosos amb la docència. Recordeu aquesta etapa, sisplau, perquè estic segur que recordareu coses bones, però també recordareu coses no tan bones de l'hospital. Per tant, quan tingueu estudiants, que en tindreu, recordeu tot allò que diríeu, això jo no ho faré mai. Per tant, per favor, recordeu això. El sector us necessita. Els ciutadans us necessiten des de la prevenció. Els pacients us necessiten des de la malaltia. I les famílies dels pacients us necessiten sempre des del suport. Des de l'hospital ens agradaria que ens tornéssim a retrobar. Això avui és un acte que acaba una etapa en el mar, però ens agradaria molt que quan sigueu residents, que ho sereu, escolliu un altre cop el nostre hospital. Ens agradaria que tornéssiu a estar amb nosaltres. I quan acabeu la residència, que l'acabareu, ens agradaria que ens escolliu a la vostra carrera professional. Estarem sempre molt orgullosos de tots vosaltres. Felicitats als nous graduats. Felicitats a totes les famílies, perquè déu-n'hi-do el que haureu aguantat també durant tots aquests anys. Jo tinc una filla segona de medicina i sé el que és. Per tant, la societat i els hospitals necessitem metges i metgesses com tots vosaltres. I sobretot, sempre que la força sempre us acompanyi. Moltes gràcies. Li donem la paraula al doctor Albert Selva O'Callaghan, que és per delegació del degà de la Universitat Autònoma de Barcelona, director del Departament de Medicina UAB i coordinador del grau en Medicina UAB. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i a totes, membres de la taula, padrina, degà, gerent, director. Doncs és un plaer per mi estar aquí, és un gran honor en representació doncs, de la nostra universitat, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Avui celebrem de forma institucional el final d'una etapa. Aquesta etapa amb la qual vosaltres us heu convertit en companys, ja som companys, no sou estudiants de medicina, sinó estem en la mateixa
el mateix vaixell, una mica. La vostra graduació ha arribat a final del camí. Queda per això més per recórrer. Sou metges, però aquí no s'ha acabat. No s'ha acabat el vostre camí. Tenim que felicitar-vos, no hi ha un altre, per la fita aconseguida. El mèrit, indubtablement, és vostre. Heu estudiat, heu deixat la pell, però també, ja s'ha dit, és cert que el mèrit és molt important també de les vostres famílies. És a dir, és molt important no només saber on anem, sinó saber d'on venim. I ahir tenen molt, molt a dir la família que us ha acollit, els companys, les amistats que he generat durant tot aquest període. Poques professions, la medicina n'és una, permeten integrar el coneixement científic, aquesta curiositat que parlava el professor Raventós, amb aspectes humans, amb la possibilitat d'ajudar els altres, la possibilitat d'ensenyar als companys aquells coneixements que nosaltres hem après. Per tant, us felicito perquè és una de les professions, és veritat que és una cosa subjectiva, no? Però és una de les professions més maques que les que un pot aspirar. A més, ser metge implica portar a la motxilla una sèrie de valors imprescindibles. Aquests valors, com la humilitat, recordeu que us equivocareu, ens equivoquem nosaltres, faltaria més. I per tant, hem de saber, d'alguna manera, també processar aquests errors que a vegades poden tenir conseqüències sobre els malalts. Per tant, hem de ser molt humils, hem de ser honestos, honrats, i hem de mantenir la nostra integritat com a persones. Tots aquests valors són molt, molt importants. Són valors que avui, quan fem el jurament hipocràtic, a nosaltres també ens agrada fer-ho, repetir-lo any darrere any, d'alguna manera tornaran a sortir. Doncs acaba una etapa, ja ho hem dit, però en comença una altra, encara millor. Ara ja no sereu estudiants de medicina, ara sereu residents, tindreu responsabilitats directes, els malalts us demanaran a vosaltres que us ajudi, i per tant, això generarà una gran satisfacció. Fer un bon diagnòstic, salvar una vida, tot això són situacions que hem viscut i que són impagables. D'alguna manera us sentireu absolutament contents i realitzats. De totes maneres, recordeu que no sempre tenim la capacitat de curar els metges, què més voldríem, sinó que moltes vegades només som capaços d'acompanyar el malalt i això els malalts també ho agraeixen. Per tant, un aspecte a tenir molt present. Us formareu a la Via Mir com a especialistes, però recordeu, tot i que cada vegada hem de ser més especialistes perquè el coneixement és tan ampli que no hi ha una altra manera de ser bons en aquell aspecte en el qual treballem, recordeu que sou metges primer i la vessant humana de la medicina no la perdeu mai. És molt diferent ser un metge especialista que ser un tècnic. Molt bo fent una tècnica específica, però la tècnica es fa sobre un malalt i aquest malalt necessita la calor, necessita l'apoyo i necessita d'alguna manera la vostra ajuda. Estem convençuts que tant vosaltres, per això esteu aquí, com els professors, hem complert la funció que demana la societat. Hem format metges i metgesses bons, ben formats, bons professionals i d'alguna manera això és una satisfacció per vosaltres, per descomptat, per les vostres famílies, però també pels professors. Els metges sempre hem estat implicats amb la societat que ens ha tocat viure. Tenim l'exemple recent, ja no tant, afortunadament, però que fa poc va passar de la pandèmia. Però altres desafiaments importants tindrem que plantar cara, no? El valor de la intel·ligència artificial, les malalties noves que apareixeran amb el canvi climàtic, d'alguna manera les guerres que, per desgràcia, apareixen en el món. Però nosaltres estem tranquils, crec que vosaltres també heu d'estar-hi. No patiu, sabem que esteu ben preparats. Endavant, molta sort i enhorabona. Ara passem la paraula a la padrina de la promoció, escollida pels estudiants, la doctora Meritxell Girvent. Bueno, estic molt emocionada, com vosaltres. Bueno, benvolguts graduades, graduats, familiars, companys, autoritats de la Universitat Pompeu Fabra, de la Universitat Autònoma i de l'Hospital del Mar. Deixeu-me, abans de tot, donar-vos les més sinceres gràcies per haver-me fet padrina de la vostra promoció.
La veritat és que no m'ho esperava. Va ser una sorpresa molt agradable. Per mi suposa un honor, una gran responsabilitat i molt especialment una recompensa a la meva feina com a docent i com a cap d'estudis durant els vostres primers anys de carrera, on en els moments més àlgics de la pandèmia, en alguns moments vam ballar la padrina. Tal com em veu demanar, aquí estic. Esperau-vos a la fi d'aquest viatge de 6 anys com no podria ser d'altra manera. Encara recordo quan us vam rebre per donar-vos la benvinguda i les primeres eines per a poder-vos adaptar al nou entorn. Us vam rebre el doctor Molina de la Universitat Autònoma de Barcelona, segur que en teniu un record entranyable, el doctor Pereira i una servidora per part de l'UPF, la Pilar La Ramona, que us va explicar com funcionaven els horaris, la Gemma Esperó, que us va explicar altres aspectes pràctics del dia a dia de la universitat, com per exemple com funciona el tema per tenir un armariet, la Mar Garreta, de Biblioteca, per endinsar-vos en el món de la competència digital. Si recordeu, aquesta benvinguda, aquesta sessió va acabar amb la visita a les instal·lacions que us van fer companys més sèniors que a dia d'avui ja són residents. Si recordeu, tenia el Roger Conesa, l'Ernest Famada, la Samantha Alonso, el Josep Canela, l'Oriol Buscà, l'Ada Cardiel, l'Adrián García, la Míriam Malgrat, la Cristina Luna, el Iago Arribas, l'Anna Pasqual, la Míriam Montero i la Paula Tornero. No us podeu queixar, no?, dels companys més sèniors que us van venir a rebre i ensenyar les instal·lacions. Era el primer dia d'aquest llarg viatge, un dilluns 17 de setembre del 2018 a les 8:30 del matí a l'aula 61228. En aquell moment tots érem conscients, tant vosaltres com nosaltres, que començava un llarg camí, que cal, el llarg camí que cal recórrer per ser metgesses i metges, si bé l'esforç i el compromís de donar el màxim de vosaltres mateixos per aconseguir-ho venia ja de lluny. Felicitats per haver arribat al final d'aquest viatge i una de les fites més importants de la vostra promoció, de la vostra formació i per haver-ho aconseguit amb èxit. Haver arribat fins aquí us obre un gran ventall de possibilitats per enfocar la vostra vida professional i cadascun de vosaltres haurà de decidir quin serà el pròxim destí. Teniu ara mateix les portes del vostre futur obertes de bat a bat, probablement més del que us penseu. Tornem, però, una mica enrere per parlar del recorregut que just acabeu de finalitzar. No ha estat un camí fàcil, ja ho sabem. Heu tingut, però, 5 estacions de repòs perquè poguéssiu agafar aire fresc i forces per continuar any rere any cap a la fita que avui celebrem. Han estat uns anys de moltes hores a les aules, als laboratoris, a la biblioteca, a les sales d'ABP, pràctiques a l'hospital, a les aules d'habilitats i sales de simulació, molts dinars al Campus Mar i moltes hores d'estudi i reflexió per entendre, assimilar i anar consolidant els coneixements, aptituds i habilitats necessàries per obtenir un títol que no és només un final, sinó també la continuïtat d'una vida d'aprenentatge continu. Si us recordeu, aprendre sols. Crec, estic ben segura que ho hem aconseguit. I no només això, sinó també superar les adversitats que la vida us hagi pogut anar posant al llarg d'aquests anys tan intensos. No hi ha dubte que els protagonistes d'aquest sexenni sou vosaltres, però tampoc dubto del suport que heu rebut de les vostres famílies, dels vostres amics, companys, quan els ànims flaquejaven per continuar endavant. Segur que heu gaudit de molts bons moments, segur que heu fet molt bons amics, uns quants us acompanyaran per tota la vida. Potser heu conegut la màgia i la taquicàrdia de l'amor. Moltes estones de bon riure, alguna que altra llàgrima, nervis i angoixa. També heu tingut l'oportunitat de conèixer el ric món dels pacients, amb el que heu tingut contacte des del primer curs. I si us fixeu, també segur que heu après moltes coses del pacient, com per exemple com cada persona afronta de forma diferent la salut, la malaltia
i la mort. De ben segur que heu experimentat els límits del coneixement mèdic i els seus fracassos i heu anat a casa amb el cor encongit per haver constatat l'agressivitat i brutalitat d'algunes malalties enfront de les quals poques coses s'han pogut fer. Heu viscut també el contrast entre l'inici de la vida, l'envelliment, la fragilitat i la mort. Haureu conegut excel·lents professionals que us han donat el mateix d'ells mateixos i us han brindat l'oportunitat de conèixer la professió més enllà de les hores de pràctiques i us hauran obert les portes del seu servei. Seran aquests que us emmirallareu com a model a seguir. Heu crescut també en un entorn acadèmic on es conjuga l'assistència, en aquest entorn, la recerca bàsica i clínica, amb l'objectiu de poder oferir una màxima qualitat assistencial. Us animo a seguir la vostra vida professional involucrant-vos en projectes de recerca que us interessin per poder donar respostes a problemes no resolts i així poder anar avançant, posant sempre el pacient en el centre de la vostra feina. Cal que tots vetllem per la sostenibilitat del sistema sanitari i tots estem obligats a contribuir-hi. Us heu format en uns anys en què hi ha hagut una gran eclosió tecnològica, però, sisplau, no deixeu mai de fer una bona història clínica i una exploració física com cal per poder fer una correcta orientació diagnòstica del pacient i utilitzar la tecnologia amb criteri, eficiència i vetllant sempre per la seguretat del pacient. Estigueu atents. Mireu el pacient quan entra a la consulta. Deixeu els ordinadors i els mòbils a banda quan us explica el que li passa, per no perdre informació valuosa i crear alhora un clima de confiança, confort i empatia en algun moment, en el moment en què la persona se sent tan vulnerable com és estar malalt. Després de tantes experiències viscudes, teniu cadascun de vosaltres els coneixements, les competències i la maduresa necessària per exercir la professió mèdica amb la responsabilitat que aquesta exigeix. Un cop més, moltes gràcies per l'efecte que m'heu mostrat fer-me padrina de la vostra promoció. Les mostres d'agraïment són sempre un impuls, són sempre un motiu d'agraïment que ens ajuden a seguir endavant quan les cames flaquegen i a millorar aquesta professió modesta i alhora tan necessària que és ensenyar el poc que sabem a qui té ànsia d'aprendre. No cal que us diguem que estem aquí sempre a la vostra disposició i que el Campus Mar i l'Hospital del Mar serà sempre casa vostra. Moltíssima sort i moltes felicitats. Ara procedirem a la imposició de les beques, d'acord? Us anirem cridant de 5 en 5. Sisplau, pugeu per aquesta banda de l'escenari, us col·loqueu aquí davant i us impulsaran la beca. Us gireu per la foto i aneu sortint per l'altra banda, sisplau. Aviam, jo verds. No, l'última... Lluc, se sent? Sí. Lluc Alemany Casals. Cecília Álvarez Fernández. Àngela Anarte Ruiz. Alina Arpa Kudasheva. Sheila Avià.
No m'hi cognom, eh? Seguim amb Marc Beltran Gallent. Gemma Busquet Raig. Sara Calderón Mondragón. Paula Carbó Mestres. Pau Casadesús Vila. Maria Castan Llopis. Carla Chapón Frau. Neus Quadern Puig. Laia Danés Ferran. I Marta Durantes Cutia. Seguim amb Mar Fernández Bosch. Iria Fernández Rubal. Anna Ferrer Gossell. Carolina Ferrer López. I Marina Fornal Salom. Laura Fresno de Prado, Àlex Godó i Jiménez, Maria González Miño, Anna Isern Danés i Carla Marcos Sellers. Cridem a Sofia Martín Ferrer. Gerard Molinero Jordán. Gerard? Sofia Morcillo Segura. Lucía Moreno Gargallo. I Ángela Payán Gardelegui.
Claudia Peretó Rozalén, Carmen Lucía Pérez Márquez, Nadia Pérez Bernat, Mireia Pinés Castillo i Giovanna Pinto Góes. Maria Pujol Cortada. Elisa Puy Enfedaque. Martina Rivas Ardanuy. Ana Ridao Ortiz. I Oriol Rins Lozano. Clara Rosales Escorihuela, Berta Sabariego Puigvila, Tomás Sacristán Sokian, María Samper Castellano, Martina Sanau Hassan. Alfonso Sánchez Cabrero. Paula Sánchez Méndez. Ricardo Santos Silva. Sebastià Segarra García. Joan Soriano, guàrdia. Suposo que la canviaran, però ens han dit que sortia tot. Daniel Susqué Tusell. Falta el Daniel. Anna Tramunts Fresnadillo. Daniel i Anna. Ara donem la paraula als estudiants, no?
No, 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 ara parlen dels estudiants. Ara parlen dels estudiants. Potser sí. Anava a baix quan tingués el coro. És veritat. Donem la paraula als graduats, graduades Mireia Pinies Castillo i Martina Ribas. De setembre del 2018. Aquest va ser el primer dia que vam posar els peus a Campus Mar, on ens van rebre les parets i terres grocs que ens acompanyarien durant tots aquests anys. Estàvem il·lusionades de començar una nova etapa, però també ens sentíem nerviosos per la novetat i pel desconeixement de què ens trobaríem. Tot i les dificultats per orientar-nos, vam aconseguir arribar a la 228, que a poc a poc s'anava omplint de gent que compartia la mateixa cara de desconcert que nosaltres. En aquella aula ens està esperant la Meritxell, entre altres persones, que precisament avui hem escollit de madrinar la promoció i que, com podeu veure, ens ha acompanyat des de literalment el primer dia. Ens va donar la benvinguda a la universitat i, entre els professors, ens van ensenyar com entrar a l'aula global, com saber quin era el teu grup de pràctiques i com entendre els PDF d'horari infernals. Quan es va fer l'hora de dinar, recordo que vam anar amb massa al Beltrán a provar el famós entrepà pollo miel que ens acaben de recomanar els veterans. Amb els entrepans i els tàpers escalfats vam ser a tots a cafeteria i mentre dinàvem ens compartíem els Instagrams tot il·lusionats i nerviosos sense saber encara la quantitat de moments compartits que ens quedava per endavant. Els primers anys ens esperarien grans reptes i experiències com anatomia amb el Pereira, l'excursió de la central nuclear i poder anar als dos amb el professor d'evolució humana a estudiar els micos. Vam fer les primeres pràctiques de laboratori on ens vam posar una bata per primera vegada i les primeres pràctiques clíniques, on, tot encara no saber absolutament res de medicina, ens sentíem una mica més a prop del nostre objectiu. I a segon, just quan cada una setmana pel temut examen d'anatomia humana, es va declarar l'estat d'alarma. Les classes, pràctiques, seminaris i exàmens van passar a ser online. Les aules de la uni es van transformar a les nostres habitacions i en lloc de pissarres, pantalles i projectors tenien zooms. Però d'allà també van sortir anècdotes, com per exemple quan a l'assignatura de biotes online el professor ens tocava la guitarra de fons mentre fèiem els exercicis de seminaris. Per culpa de la pandèmia, el món es va aturar per tothom menys per, entre altres professions, els sanitaris, que van haver de treballar com mai. Recordo estar tancada a casa, bombardejada per les notícies dels mitjans de comunicació, frustrada per no poder fer res per ajudar. Això m'ha fet reafirmar que realment en un futur em volia dedicar a la medicina i que el que estava estudiant, tot i ser una professió dura, sacrificada i no prou valorada, era alhora bonica, satisfactòria i extremadament important. Qui ho diria quan estàvem a segon tancats a casa que de seguida arribaria el moment de tornar a trepitjar l'hospital? A quart van començar a fer pràctiques en sèrio i probablement va ser aquí quan tots i totes ens vam començar a creure que realment estàvem estudiant medicina i que seríem metgesses i metges. Les hores de pràctiques que hem fet a l'Hospital del Mar, el que tant li devem, ens han servit per, en major o menor mesura, anar veient si són persones més de mèdiques, més cirurgianes, o si, per contra, volem evitar veure pacients i fer-nos epidemiòlegs o anatomopatòlegs. Alguns, però, no contents en fer pràctiques només a l'Hospital del Mar, a cinquè van decidir marxar fora. I així ens vam repartir per tot el món. Irlanda, Alemanya, Itàlia, Uganda, els Estats Units, Mèxic, Colòmbia, Xile o Argentina. Però com el lloc s'està com a casa, a Catalunya hem tornat al nostre estimat campus. I per acabar-ho o acabar-nos de rematar, hem hagut de superar el TFG, el rotatori i les ACOES. Des d'aquell 17 de setembre del 2018 han passat 6 anys. 6 anys, penseu, que és el mateix temps que va, des de 6è de primària fins a 1er de batxillerat. 6 anys en els que hem passat de no saber si la jugular era una vena o una artèria a saber que per tractar un marge cal utilitzar vancomicina o linezolid. Durant aquest temps hem viscut el tancament temporal de la terrassa i de la porta de l'hospital, que porta 3 anys i encara suma. Sort que per compensar-ho ens van obsequiar amb una invasió de sofàs i pufs de colors a tot arreu on van trobar espai. Hem sofert l'augment de preus del menú de la cafeteria, de 4,5 € a 6, i dels cafès de 0,90 a 1,20. Nois, hem sobreviscut als cafès de la cafeteria. Hem superat biogincames, biofindes, biosquiades i les bioexperiències més biodiverses que us pugueu imaginar. A més, per arribar fins aquí hem passat molts i molts dies junts en companyia. Una de les coses bones que té la Pompeu és que, en comparació amb altres universitats, som un curs petit, de 50 alumnes i no de 300. I això fa que tranquil·lament us podria dir el segon cognom de tots i totes, o recordar anècdotes amb cadascuna de vosaltres.
Per exemple, què haguéssim fet sense el Joan i el seu profund coneixement sobre totes les lleis, drets i deures de la Pompeu i de la vida en general? O com hauríem après que entrar a quiròfan no era tan difícil sense la Nàdia o l'Àlex, que ja hi entraven a primer? O, per exemple, gràcies al Gerard vam descobrir el primer cop que vam sortir tots junts de festa, vull dir de biogincama, que el Parc del Nord era un bon punt de trobada abans d'entrar a Razzmatazz. Després, el Pau i en Tomàs ens van descobrir que el D9 era encara millor i que tenia meravelloses ofertes que més d'un hem aprofitat. La Lina ens ha salvat tardes de classe quan de cop i volta apareixia amb una capsa de galetes i te n'oferia unes quantes. Algun cop, fins i tot, havien estat galetes sense gluten, perquè és tan observadora que sabia que si no el Marc no em podria menjar. L'Oriol o la Ceci mai han fallat quan necessitava motivació, i la Carla Marco, la Sara o la Elisa són una evidència de que es pot combinar la carrera de medicina amb milers de hobbies i aficions. De cada un de vosaltres podríem dir què us fa destacar o què ens emportem, però m'allargaria massa, i crec que la idea s'entén. On uns flaquegem, n'hi ha d'altres que tenen més habilitat, i això és el que ha mantingut l'equilibri d'aquesta classe nostra tan diversa. Fins avui. Resulta que a partir d'avui ens separem com a classe. Per sempre. Oh. Oh. Aquest equilibri entre personalitats i habilitats que hem creat durant 6 anys es trenca, i cadascú farà el seu camí individual i diferent. I és trist alhora que emocionant. És començar una nova etapa dins de nous espais, amb una nova comunitat i amb els mateixos nervis i il·lusió que aquell 17 de setembre de 2018. Això sí, amb una gran diferència. En el camí que comencem avui hi vaig sent una gran responsabilitat que fins ara, com a estudiants, no havíem experimentat. A banda de tot el coneixement humà que ens emportem de cada un de nosaltres, no podem oblidar que tot el que hem après en relació a la medicina es deu a l'equip docent que ens ha acompanyat en algun moment d'aquests 6 anys. Realment és a ells a qui els hi devem poder dir que avui som metges. Ja que els tenim aquí, volem aprofitar per donar-los les gràcies. I comencem per la Meritxell. Gràcies per haver estat sempre la nostra professora de referència, per la teva proximitat i per resoldre tots els dubtes que ens poguessin sorgir. Gràcies per fer l'esforç d'aprendre tots i cada un dels nostres noms. Per si no t'ho havien dit mai, fa sentir molt bé i ens fa sentir molt valorats. També ens acompanyen avui la Sílvia, el Jacinto, la Sílvia, la Cristina i, bueno, i altres professors que hem tingut. Gràcies a tots vosaltres per haver aprofitat les classes per transmetre'ns coneixement, però també valors, i per estar aquí avui celebrant aquest dia tan especial amb nosaltres. I per si això no fos poc, ens agradaria fer un últim agraïment. Però per arribar-hi hem de retrocedir 6 anys, al primer trimestre de carrera i a l'assignatura de Física per Ciències de la Salut. Era dels primers cops que entràvem a l'hospital i vam anar per la porta de la universitat, tímids, un rere l'altre seguint el professor, com una classe de nens d'infantil que s'agafa d'una corda pel creuar el carrer. El professor ens va portar fins a una habitació molt petita amb una taula i una televisió, a un dels altells antics que hi havia pujant unes escales amagades. Em sap greu perquè no recordo el nom del professor, però sí recordo perfectament el que ens va dir abans de començar la pràctica. Felicitats per haver arribat fins a primer de Medicina. Hi ha molta gent que ho intenta, però només uns pocs ho aconsegueixen. Si esteu aquí és perquè ho heu treballat i això té molt de mèrit. Però felicitats també a les vostres famílies. Part del mèrit que estigueu aquí és també seu. Conscient o inconscientment, ells són qui us han donat l'oportunitat d'estudiar tant com heu fet, qui us ha ajudat a fer deures quan ho necessitàveu, qui us ha encoratjat quan us estancàveu. El professor també ens va dir que quan arribéssim a casa aquell dia els donéssim les gràcies a les mares, pares o famílies en general. I a mi em va semblar que tenia tota la raó del món i així ho vaig fer. Avui, 6 cursos després, em sembla que té més sentit que mai repetir-ho. Pobres mares, pares i famílies, no sabien el que els hi quedava encara per endavant. Per això, i aprofitant que avui els tenim a tots apilotonats, per acabar volem donar les gràcies a totes les mares, pares, germans, avis, àvies, familiars, parelles, amics i amigues que heu estat al nostre voltant aquests 6 anys. Gràcies per confiar en nosaltres més que nosaltres mateixos, per motivar-nos a seguir quan ens plantejàvem deixar la carrera o quan no podíem estudiar un fàrmac més. Gràcies per aguantar les nostres converses sobre coses tan apassionants com les endoscòpies, els diferents tipus de diabetis o com es fa un nus de sutura. Avui estem aquí gràcies a la nostra dedicació, però també gràcies a tota la gent que ens envolta i ens acompanya, que sou els que esteu aquí i per això ens fa tanta il·lusió compartir aquest dia amb vosaltres. Felicitats, metges. Molt bé.
Sí. Ara farem la lectura del jurament hipocràtic. Sisplau, us demanaríem a tots que us poseu drets. Pujaran a llegir la Nàdia Pérez i l'Oriol Rins. A ver qué tal. Queremos hacer un vídeo de risa así desde... Bona tarda a tothom. Som la Nàdia i l'Oriol i per nosaltres és un honor poder compartir avui amb vosaltres la lectura del jurament hipocràtic, que al final és un pilar fonamental que representa els principis i l'ètica de la nostra professió. Així que us convidem a acompanyar-nos en la lectura. En el moment de ser admès com a membre de la professió mèdica davant dels meus mestres i en aquesta facultat de medicina que m'ha ensenyat tot el que sé, juro que consagraré la meva vida al servei de la humanitat. No. Perdón. El directo. Tenéis que repetir detrás de nosotros. La frase por frase. Olvidar lo que habéis visto. Es que nosotros estudiar con tiempo de antelación, sí, pero el directo... Volvemos, ¿eh? Repito el uno y repetís. En el moment de ser admès com a membre de la professió mèdica, davant dels meus mestres i en aquesta facultat de medicina que m'ha ensenyat tot el que sé, juro que consagraré la meva vida al servei de la humanitat. Guardaré als meus mestres el degut respecte i gratitud. Practicaré la meva professió amb consciència i dignitat. La salut dels meus pacients serà l'objectiu prioritari de la meva feina. Respectaré els secrets que em siguin confiats en tot allò que amb vocació o a consciència de la meva professió pugui haver conegut i que no hagi de ser revelat. Consideraré els meus col·legues com a propis germans i no formularé a la lleugera judicis contra ells que poguessin lesionar la seva honorabilitat i prestigi. No permetré que prejudicis de religió, nacionalitat, raça, partit polític o nivell social s'interposi entre el meu deure i la meva consciència. No prestaré col·laboració alguna als poders polítics que pretenguin degradar la relació metge-pacient, restringint la llibertat d'elecció, prescripció i l'objecció de consciència. Guardaré el màxim respecte a la vida i dignitat humanes. No practicaré, col·laboraré ni participaré en acte o maniobra alguna que atempti als dictats de la meva consciència. Guardaré el màxim respecte a la vida i dignitat humanes. No practicaré, col·laboraré ni participaré en acte o maniobra alguna que atempti als dictats de la meva consciència. Respectaré sempre la voluntat del meu pacient i no realitzaré cap pràctica mèdica o experimental sense el seu consentiment. No realitzaré experiments que comportin patiment, risc o que siguin innecessaris o atemptin contra la dignitat humana. No realitzaré experiments que comportin patiment, risc o que siguin innecessaris o atemptin contra la dignitat humana. Mantindré la noble tradició mèdica en què a publicitat, honoraris i dicotomia es refereixi. Mantindré la noble tradició mèdica en què a publicitat, honoraris i dicotomia es refereixi. Procuraré mantenir els meus coneixements mèdics en els nivells que em permetin exercir la professió amb dignitat i seguretat. Procuraré
Si arribat el dia en què els meus coneixements o facultats físiques o sensorials no fossin les idònies per l'exercici professional i no abandonés aquest voluntàriament, demano als meus companys d'avui i de demà que m'obliguin a fer-ho. Faig aquestes promeses solemnament i lliurement sota paraula d'honor en memòria de tots els que creuen o hagin cregut en l'honor dels metges i metgesses i en l'ètica de les seves actuacions. Doncs, per acabar, moltíssimes felicitats, metges, companys. Li deixem l'acte de cloenda al doctor Joan Ramon Masclans, el degà. Bona tarda. De nou, des d'aquesta tribuna plena d'emoció i gratitud, i més després de les paraules que acabem de llegir, m'adreço a tots vosaltres, estimades i estimats graduades i graduats de la Facultat de Medicina. Avui és un dia de celebració, un dia per recordar i un dia per mirar cap al futur amb esperança i determinació. En aquesta jornada tan especial vull començar expressament la meva profunda admiració i respecte per tots i cadascun de vosaltres. Heu recorregut un camí exigent i ple de desafiaments i ara esteu a punt de culminar una etapa clau de la vostra formació com a professionals de la salut. La medicina és molt més que una carrera, s'ha anat dient al llarg de la tarda. És una vocació, un compromís amb el benestar dels altres, una entrega total a la cura i al confort dels pacients. Avui, en aquesta cerimònia de graduació, celebrem la vostra dedicació i sacrifici, la vostra perseverança i determinació. Molts de vosaltres heu passat nits sense dormir, estudiant fins a l'alba, heu superat exàmens difícils i heu après de les experiències més desafiants. En algun curs força complicat, com s'ha comentat també, per la situació pandèmica que vau viure, que hem viscut. Cada pas que heu donat en aquest llarg recorregut ha estat una mostra de la vostra força i la vostra passió per la medicina. Però avui no només celebrem els vostres èxits acadèmics, sinó també la vostra humanitat i la vostra empatia. La medicina no només són diagnòstics i tractaments, sinó comprensió i compassió, posar-se en la pell dels altres i cuidar-los amb un absolut respecte, com es diu en el jurament, sense discriminació per raó de gènere, social, cultural o de religió. I d'això, segurament, en la pell de l'Hospital del Mar n'heu après un munt. En el moment actual que estem vivint, la nostra tasca com a professionals de la salut és més important que mai. Esteu cridats a ser guies i protectors de la salut pública, a treballar incansablement per al benestar de la societat i a lluitar contra les malalties i les injustícies que ens amenacen arreu. Però malgrat els reptes que es presentin, confio plenament en la vostra capacitat per superar-los amb èxit. Teniu el coneixement, l'habilitat i la determinació necessàries per fer front a qualsevol desafiament que es presenti. Recordeu sempre que no esteu sols. Teniu una gran comunitat de professionals de la salut que us donarà suport i us ajudarà en el vostre camí. Cal que tingueu ben present que vosaltres sols no fareu res. És necessari treballar en equip amb infermeria, TCAES, llitarers, tècnics i administratius. Espero també que durant el grau us hagueu impregnat d'aquest esperit multidisciplinari. Ara, en aquest punt d'inflexió, us convido a mirar, com deia, cap al futur amb esperança i optimisme. Sou la nova generació de metgesses i metges amb el poder de transformar el món i fer-ne, tant de bo, un lloc millor per tots. Que la vostra passió per la medicina us guiï en el vostre recorregut i que el vostre compromís amb la salut i el benestar de la humanitat marqui la direcció de la vostra trajectòria. Òbviament no puc acabar sense fer un reconeixement i felicitar també a tot el cos docent i administratiu de la facultat, de l'Hospital del Mar, dels centres de primària, que han estat tots aquest any
tots aquests anys al vostre costat i, evidentment, a les famílies i amics que us han donat sempre el seu suport i també felicitar a la padrina de la promoció que també heu escollit. En nom, per tant, de tot el claustre de la Facultat de Medicina, us felicito de tot cor per haver assolit aquesta fita tan important i us desitjo el millor futur, una llarga carrera gratificant i plena d'èxits. Per tant, enhorabona ja graduades i graduats de la promoció 2018-2024. Molt bé. Ara, com a toc final d'aquest acte, rebrem el cor perquè el cor del PRBB, que ens cantarà un parell de temes, l'Aleluia de Leonard Cohen i el Gaudeamus Igitur. Hallelujah.
Gràcies a tots per la vostra presència. Tenim un aperitiu aquí a la terrassa. Ai, perdoneu, què falta? Sorpresa. Policia, policia, nos han robado el micro. Per últim, hem volgut tenir un petit detall tota la classe i voldríem fer pujar l'escenari, vosaltres dos que sou aquí. Voldríem fer pujar al doctor Joan Ramon Masclans, a la doctora Meritxell Girvent, a la Mireia Pinies, a l'Àlex Godó, al Daniel Suquer i a la Martina Ribas. Veiem a fora.